I més qüestions. El Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf està immers en un canvi en el sistema informàtic coordinat pel CatSalut i que ha d'agilitzar les tasques dels professionals i millorar la seguretat de les dades. Però aquest nou sistema, afirma el comitè d'empresa, presenta a hores d'ara deficiències importants, el que suposa una dificultat afegida a professionals ja saturats de feina i alhora, diuen, es pot comprometre la seguretat dels pacients. Des de la direcció de Sant Camil es nega aquest extrem i posen l'accent en que era un canvi necessari i inevitable per modernitzar el sistema i dotar-lo de més garanties de seguretat davant un eventual atac informàtic, un sistema que, reconeixen, està tenint els ajustos necessaris. El comitè d'empresa de l'Hospital de Sant Camil s'ha mostrat preocupat per les deficiències detectades al nou programa informàtic Mira, que s'està implantant als hospitals del Consorci Sanitari al Penedès-Garraf i que, afirma el comitè, està generant problemes en el dia a dia dels professionals. Segons expliquen, fa 3 setmanes de la implantació d'aquest nou programa informàtic i continua generant, afirmen, nombroses dificultats que poden afectar l'eficiència i que poden comprometre la seguretat del pacient. Segons el comitè, l'operativitat del programa és defectuosa i reclamen mesures immediates per poder abordar les deficiències actuals. Hi ha preocupació i hi ha malestar, les dues coses. I està sent una mica la implantació una mica traumàtica. Està tenint conseqüències, hi ha hagut pèrdues d'informació, tot i que s'està treballant en subsanar totes aquestes incidències, però pel nostre gust estan trigant massa. Això té conseqüències directes amb el que és l'assistència, amb el sentit de sobrecàrregues per part de la feina, que la feina surt, però una vegada més a costa dels professionals, i està costant en el sentit de que, bueno, hi ha múltiples incidències de que es queden penjats els pacients al programa. Des de la direcció de l'Hospital de Sant Camil, però, remarquen que aquest canvi de sistema informàtic és imprescindible per continuar amb la tasca assistencial davant d'un sistema que era ja clarament obsolet, i afirmen que contínuament s'estan fent ajustos aquestes primeres setmanes per adaptar-se a les necessitats dels professionals. També asseguren que el nou programa permet millorar la seguretat davant de possibles atacs informàtics. En cap cas, diuen des de la direcció del Consorci, se'n perden dades ni s'ha compromès la seguretat dels pacients. El Garraf era un sistema obsolet que no permetia ja més actualitzacions, no ens permetia evolucionar des del punt de vista informàtic i, a més, posava en risc l'organització des del punt de vista d'un possible ciberatac. És cert que els professionals noten canvi, com a totes les organitzacions on s'han fet canvis de sistemes informàtics, però és un preu que hem de pagar inicialment durant aquesta fase d'estabilització per després poder treballar de manera més segura, més àgil. Ni en cap moment es posa en risc la seguretat dels pacients, ni perdem cap pacient, sinó el que simplement passa és que el programa en determinats moments té problemes de rendiment. La nova estació de treball anomenada Mira està prevista per 8 hospitals catalans sota el paraigües del CatSalut i permetrà, afirmen, treballar de manera transversal entre tots els hospitals del Consorci Sanitari al Penedès-Garraf per tal de millorar així l'atenció al pacient.